Hola companys, aquest vídeo que veieu ara és per explicar com podem iniciar sessió en el Meet per poder fer les classes. Iniciar sessió en el nostre compte de correu electrònic del Calamut. Per tant, anem a la pàgina de Google i on posa iniciar sessió, fem clic. Un cop aquí, hem de posar el nostre compte de correu electrònic del Calamut. Sempre és el que és amb un nom, punt, cognom, @iesalcalamut.com. Ens demanarà la contrasenya, la posem i piquem següent. Un cop estem ja amb la nostra sessió iniciada en el Calamut, podem anar a buscar el nostre horari en el qual hem d'iniciar sessió a les diferents sales on volem entrar. En el meu cas, jo voldré entrar a Tecnologia Industrial. D'acord? Doncs faré clic aquí, en el punt on jo vull entrar. Entraré a la sala de Tecnologia Industrial. Molt bé. Un punt molt important és que per poder iniciar sessió en aquestes videoconferències és necessari que entreu amb el vostre usuari de l'Institut del Calamut, és a dir, amb el correu que sempre sigui iesalcalamut.com, ja que si no és el correu de iesalcalamut.com no us deixarà entrar. Ara ja estic a punt d'entrar. Només he de fer clic a Uneix-me. I ja estic a dintre del que seria la sessió. Aleshores, aquí dintre la sessió tenim diferents eines. Tenim aquesta banda d'aquí, tenim el xat. Per aquí és el xat, el que farem serà escriure les nostres preguntes. Tenim l'altra opció de veure les persones. Aquí veurem el llistat de totes les persones que estan en el nostre xat. D'acord? Si teniu instal·lat l'extensió de Google, el Google Meet Grid View. Altres eines que tenim per aquí. Aquí sota tenim per desactivar el micro. D'aquesta manera, quan jo el tinc activat tothom em sent i si el desactivo ningú em sent. Tenim l'altra opció de desactivar la càmera. Quan desactivo la càmera surt la fotografia que jo he posat en el meu compte de Google. Això és recomanable per a aquelles connexions en les quals la velocitat és molt lenta, perquè la veu ocupa pocs bits per segon, però en canvi el vídeo ocupa molts bits per segon. De manera que si algú té una velocitat de connexió lenta, és millor desactivar la càmera. Un cop tenim la càmera activada, podem continuar la nostra reunió. A continuació, us passaré un exemple d'una reunió amb més de 20 persones. En aquest vídeo podeu veure les diferents opcions de visualització que tenim dels participants en la videoconferència. Aquí tenim el xat, aquí tenim les persones que participen. En aquests 3 punts podem activar les diferents graelles de visualització. Si apreto aquí i vaig a canviar el disseny, aleshores puc anar veient les diferents opcions barra lateral, o també puc veure l'opció del focus, és a dir, només m'ensenya una persona. Si vaig a l'opció rajoles, veuré les persones que tenen el micro activat i estan parlant, però el recomanable és posar-ho tipus barra lateral o activar el mosaic perquè així podem veure a tothom. Si fem clic a l'opció Presenta ara, el que podrem fer és veure com es fa una presentació. És a dir, si jo com a professor vull presentar un document a tots els participants de la videoconferència, es veuria d'aquesta manera si tenim activada la graella. És a dir, jo puc veure el document i al voltant la resta de participants. Si desactivo la graella, veuré el document i en el costat puc veure uns quants participants. No es veu que tots, però uns quants sí. I puc anar seguint l'explicació que fa el professor sobre aquell document. Si faig clic on posa Resaltar participantes, aleshores veuré
en un marc de color blau aquell participant que està parlant. Quan deixa de parlar i es posa a parlar una altra persona, doncs veurem remarcat en blau la nova persona que parla. El més normal és que la resta de participants tinguin el micro apagat, perquè si no s'acaba sentint molt soroll de fons. I només activem el micro quan volem parlar en la nostra xerrada. Un cop acabeu la vostra reunió, només heu de fer clic a penjar i s'acabarà la reunió. D'acord? Vinga, moltes gràcies, companys. A reveure.